Un projecte de país digne és un projecte en què es permet que tothom es pugui expressar. Tothom. No només aquells que només pensen com jo. Un projecte de país digne és aquell que permet que tothom pugui exercir els drets fonamentals més bàsics, perquè tenen por que la gent entengui finalment que això no va contra ningú, que aquí no hi ha odi contra ningú, que aquí no hi ha cap voluntat d'excloure ningú. Al revés, al contrari, el que volem és construir allò que tantes vegades insistim que és necessari i el país que hem de començar a construir el dia 21. I això és el que em demana l'Oriol Junquera que us transmeti, i aquesta és la instrucció amb la qual jo vinc aquí avui, malgrat les dificultats. Encarar aquesta campanya perquè l'hem de guanyar el dia 21 és a guanyar el país, a guanyar la república, a guanyar la dignitat, perquè tothom i cadascú de nosaltres tingui les possibilitats que avui li són manllevades per un règim injust, un règim indigne i un règim ignominiós. Moltíssimes gràcies.